Hola, bona nit. Començaria amb el ple. Aquest ple és extraordinari i urgent i s'hauria hagut en primer lloc l'urgència i la... I que continua l'urgència, simplement. D'acord? M'agradaria saber el motiu de l'urgència. Però a mi no puc entendre, però urgent? Ah, perquè no s'ha convocat en la convocatòria. No, perquè no s'ha convocat en la convocatòria. És urgent. Alguna intervenció més? Té una urgència? Vots a favor? Ara passarem a donar compte de diversos decrets. Llegiré simplement la resolució. ¿Vale? El primer és el decret on es dona compte dels tinents i tinències de l'alcaldia. En primer lloc, deixar sense efecte la resolució 2019-179 de 3 de juliol de 2019, designant els diferents tinents i tinentes de l'alcaldia de la corporació municipal. En segon lloc, nomenar tinents d'alcaldia d'aquesta corporació municipal, amb efectes des del dia de la signatura de la present resolució, als regidors i regidores membres de la Junta de Govern local que a continuació relacionen, el primer dels quals substituirà aquesta alcaldia en el supòsit de vacant, absència, malaltia o qualsevol altra impossibilitat. Primera tinent d'alcalde, senyora Maria Lluïsa Granero Morgades. Segona, Montse Noroi Montraveta. Tercer, Josep Maria Bosch Mallén. Quart, Pilar Martínez Saura. Tercer punt, establir que en cas de vacant, d'absència, malaltia o qualsevol altra impossibilitat d'aquesta alcaldia, les atribucions i competències que em reconeix la legislació vigent seran realitzades per tinent d'alcaldia de conformitat amb la mateixa ordre del seu nomenament i consta en el punt dispositiu segon de la present resolució. No crec que això serà res més, no? Ara venen les notificacions i ja està. El següent decret que donarem compte és de la nova configuració de la Junta de Govern local. En primer lloc, deixem sense efecte la resolució 2019-180 de data 3 de juliol de 2019, per la qual es va establir la composició dels membres que integren la Junta de Govern local i les matèries objecte de delegació. Determinar els nous membres del consistori municipal que integraran la Junta de Govern municipal ja constituïda l'estan integrada per següents membres. Presidenta, Vanessa Olivar Rosicar. Vocals, Maria Lluïsa Granero Morgades, Montse Noró Montraveta, Josep Maria Bosch Mallén i senyora Pilar Martínez Saura. Establir les sessions ordinàries de la Junta de Govern local que tindran lloc els dimarts de cada setmana a les 19 hores preferentment. I les urgents tindran lloc quan amb tant caràcter siguin convocades per aquesta alcaldia, totes elles a celebrar a la sala d'emissió de guàrdia. Delegant l'exercici de les atribucions pròpies d'aquesta alcaldia les següents competències. Concessió de llicències urbanístiques d'obres d'activitats similars. Concessió de llicències per establiments sotmesos al reglament d'espectacles públics. Declaració de ruïna d'immobles. Execució d'obres per manteniment, tornament i salubritat d'immobles particulars. Resolució d'expedients i infraccions de disciplina urbanística. Aprovació de certificacions d'obres. Recepció definitiva d'obres. Autorització d'ocupació del domini públic afectat d'ús públic de quioscs, taules i similars. Autorització per l'autorització temporal de béns municipals. La contractació i concessió d'obres, serveis i subministres. Emissió d'informes en expedients d'indústria subjectes al reglament d'activitats molestes, insalubres, nocives i perilloses. Aprovació de liquidacions tributàries, impostos, taxes municipals i preus públics, així com les altes i baixes en els mateixos, resolució de reclamacions per errors materials aritmètics o d'IFE. Reconeixement de liquidació d'obligacions derivades del compromís de despeses legalment escrits. Concerts de caràcter fiscal, aprovació de la liquidació del pressupost ordinari, actualització de la renta d'immobles arrendats per l'Ajuntament a particulars, concessió de subvencions, la consignació dels quals figuren en el pressupost, declaració de situacions administratives de funcionaris i de personal fixe, excepte per a ser servei, concessió de fraccionament de pagament de liquidacions practicades per impostos o taxes als contribuents, aprovació de concursos, bases i campanyes de caràcter cultural, esportiu, joventut, tercera edat i calendari escolar, contractació del personal laboral de durada determinada per executar treballs que no puguin ser atesos per el personal laboral fixe, d'acord amb els procediments de selecció determinats en el seu cas i les bases aprovades pel ple. Malgrat això, aquesta alcaldia podrà resoldre sobre qualsevol assumpte com presenten les delegacions decretades, sempre que els estiguin procedents.
2024. Ara tenim compte de les delegacions d'alcaldia dels regidors i tinents d'alcaldia. En primer lloc, deixem sense efecte la resolució 2019-181, data de 3 de juliol de 2019, per la qual es va establir el règim de delegació de competències amb caràcter general i de caràcter específic a favor dels diferents tinents d'alcalde i regidors que integraven l'equip de govern municipal. En segon lloc, atorgar a favor dels membres que integren la Junta de Govern local, així com la resta de regidors que integren l'equip de govern, les delegacions que es detallen a favor dels regidors que s'indiquen. Senyora Maria Lluïsa Granero Morgades, Hisenda, Cultura i Joventut i Policia Local. Montserrat Nolot Montraveta, Educació, Noves Tecnologies i Piscines. Josep Maria Bosch Marien, Vies i Serveis, Agricultura i Ramaderia i Nucli Agregat de la Saica. Senyora Pilar Martínez Saura, Gestió Energètica i Desenvolupament i Sostenibilitat, Medi Ambient, Parc i Jardins. Montserrat Arnau Mora, Salut Pública i Cementiri, Participació Ciutadana, Comerç, Benestar Social i Família. I el senyor Fernando Osuna Lluent, Banc Recursos Humans i Banc d'Aliments. Delegada de Fondre Indistinta a favor dels regidors del consistori i les competències de l'article 51.1 del Codi Civil i 14 de l'Estatalia per autoritzar els matrimonis civils que se celebren en aquest municipi. Aquesta delegació faculta a tots els regidors i regidores per autoritzar matrimonis civils sense que en una mateixa cerimònia pugui intervenir més d'un d'ells. Les atribucions delegades s'hauran d'exercir en els termes i dintre els límits d'aquesta delegació no sent susceptibles de ser delegades pels seus titulars a un altre òrgan o regidor. De conformitat amb el que disposa l'article 44 del ROC, aquestes delegacions tindran efecte des del dia següent de la data de notificació d'aquest decret als regidors afectats i seran de caràcter indefinit sense perjudici de la potestat d'advocació d'aquesta alcaldia en cas d'absència, vacant, malaltia o qualsevol altre impediment dels regidors delegats. Aquesta alcaldia assumirà directament o automàticament les competències delegades com a titular de la competència originària, entenent-se aquests efectes exercitada la potestat d'advocació en base a la present resolució sense necessitat d'una nova resolució expressa en aquest sentit. Continuem. Donar compte de la modificació de l'acord de la creació dels grups municipals de l'Ajuntament d'Almacelles i designa els portaveus. Atès que en sessió plenària de data 6 de juliol del 2019 es va donar compte de la creació dels grups municipals, així com també dels portaveus de cada grup i substitut, en el seu cas, amb la proposta que cada grup va presentar. De conformitat amb l'establert en l'article 50 del Decret Legislatiu 2-2003 de 28 d'abril, Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, i l'article 25 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic, Real Decret 2568, parla 1986 de 28 de novembre. Atès que en la sessió plenària 24 de novembre de 2022 va escollir un nou alcalde i aquest va prendre possessió del seu càrrec. Quan els portaveus dels grups municipals units per Almacelles ha manifestat la voluntat que sigui la regidora Maria Lluïsa Granero Morgades que exerceixi de portaveu i la regidora Montserrat Arnau Mora que exerceixi de substituta. Pel que fa al grup municipal d'Almacelles en Comú, Guanyem, donat que després de la renúncia del càrrec electe de la senyora Laia Martí Cacho va prendre possessió a la regidora Montserrat Cortàsser Gras, en ser aquesta l'única regidora del grup municipal i essent que està exercint des de la seva presa de possessió de portaveu de grup. Es dona compte que en sessió plenària de les modificacions quan els portaveus dels grups municipals queden de la seva manera. Units per Almacelles, Maria Lluïsa Granero, senyora Montserrat Arnau Mora. Amb una Almacelles, Joan Bosch Novell, Eva Quintana Montornès. Esquerra Republicana, Ignasi Comella, Clavero, Sílvia Vidal Valle. Almacelles en comú Guanyem, Montserrat Porta Sagràs. Compromís per Almacelles, candidatura de Progrés, Francesc Torres Asno. Hola. Sí. Acord de modificació del règim de retribucions i dedicació dels membres de la corporació amb dedicació i règim d'indemnitzacions i dietes de la resta de membres, així com assignacions econòmiques als grups polítics municipals. Atès que en sessió plenària celebrada el 6 de juliol de 2019 es va aprovar el règim de retribucions i dedicació dels membres de la corporació amb dedicació i règim d'indemnitzacions i dietes de la resta de membres, així com assignacions econòmiques als grups polítics de conformitat amb el que estableix la legislació vigent, i de conformitat amb el que disposa l'article 75 de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local,
de l'article 162 del decret legislatiu 2/2003, el text refós de la llei municipal i del règim local de Catalunya, i l'article del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals aprovat per decret 2568/1986 de 28 de novembre, els membres de les corporacions locals tenen dret a percebre retribucions per l'exercici del seu càrrec, així com a percebre indemnitzacions en la quantia i condicions que estableixi el ple de la corporació en concepte d'assistències per la concurrència efectiva a les sessions dels òrgans col·legials pels quals formen part, inclosos els organismes autònoms. De conformitat amb el que estableix l'article 50 del Decret Legislatiu 2/2003 de 28 d'abril i els articles 23 i següents del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals aprovades per decret, els grups municipals tenen dret a disposar dels mitjans necessaris per a poder portar a terme llurs tasques, el que, donades les possibilitats funcionals d'aquest Ajuntament, aconsella la necessitat d'assignar una quantia econòmica de caràcter mensual en concepte d'indemnització per les despeses realitzades en el desenvolupament de les seves funcions i seguint allò disposat en l'article 73 de la Llei de Bases de Règim Local. Atès que en la sessió plenària celebrada el 24 de novembre de 2021 es va escollir nou alcalde i aquest va prendre possessió del càrrec, es proposa al ple de la corporació els següents acords. Primer, deixar sense efectes els punts primer, segon i tercer de la proposta règim de retribucions i dedicació dels membres de la corporació amb dedicació i règim d'indemnitzacions i dietes de la resta de membres, així com assignacions econòmiques als grups polítics aprovada en sessió plenària del 6 de juliol del 2019, els canvis produïts amb la modificació del cartipàs arrel de l'elecció de l'alcaldessa i presa de possessió d'aquesta, en sessió plenària del 24 de novembre del 2021. La resta dels punts no són modificats i quedaran redactats tal com foren aprovats en la sessió plenària del 6 de juliol del 2019. Segon, deixar sense efecte els acords de la proposta d'dedicació de la regidora Montse Arnó Mora aprovada en sessió plenària celebrada el 29 d'octubre de 2020. Tercer, establir que, amb efectes del dia 24 de novembre de 2021, data de la constitució d'aquest Ajuntament, els membres de la corporació que a continuació relacionen exerciran els seus càrrecs en règim de dedicació exclusiva, en aquest cas l'alcaldessa la senyora Vanessa Oliva Rosicat. Establir a favor del membre de la corporació que desenvoluparà les seves funcions en règim de dedicació exclusiva la retribució determinada com a màxima segons la disposició addicional 30-50 de la Llei 6/2018 de Pressupostos Generals de l'Estat per l'any 2018 i de l'increment addicional publicat en el document de la Secretaria d'Estat de Pressupostos i Despreses aprovat en data 2018, modificat pel Real Decret, del qual s'aproven mesures urgents en matèria de retribucions en l'àmbit del sector públic en relació a l'article 75 bis 1 de la Llei 7/1985 amb les actualitzacions que normativament es preveguin posteriorment, la qual es percebrà en 14 pagues, 12 corresponents a les mensualitats de l'any i les dues restants corresponents a les mensualitats de juny i desembre, que es concreta en 3.519 euros amb 50 cèntims bruts mensuals. Establir amb efectes del dia 24 de novembre de 2021, data de la constitució d'aquest Ajuntament, el règim de dedicació parcial dels membres de la corporació que es dirà en relació a les delegacions que té per l'alcaldia municipal mitjançant decret, que serà el que a continuació relaciona amb les retribucions que també s'esmenten, les quals es percebran en 14 pagues, 12 corresponents a les mensualitats de l'any i les dues restants corresponents a les mensualitats de juny i desembre. Són els següents. Senyora Lluïsa Granero Burgades, amb una dedicació del 50%, 1.720 euros mensuals bruts. Senyora Montserrat Noro Montraveta, dedicació del 25%, 860 euros mensuals bruts. Senyora Pilar Martínez Saura, dedicació al 25%, 860 euros mensuals bruts. Senyor Josep Maria Bosch Mayen, dedicació al 25%, 860 euros mensuals bruts. Senyora Montserrat Arnó Mora, dedicació al 25%, 860 euros mensuals bruts. I senyor Fernando Suna Lluer, dedicació al 25%, 860 euros mensuals bruts. Notificar el present acord als regidors i regidores afectats i publicar el present acord en el butlletí oficial de la província, taulet d'anuncis de l'Ajuntament i a la taulet.
¿Alguna intervención? Señor Torres. Sí, bueno, yo començaria per preguntar, amb el tema de les delegacions als regidors, he trobat a faltar l'àrea d'urbanisme, qui serà el responsable, l'àrea d'esports i l'àrea de festes. Sí que m'agradaria saber qui seran els responsables d'aquestes tres àrees. Llavors, referent al tema econòmic, home, heu comentat que deixen sense efectes els punts 1, 2 i 3, que són referents a l'anterior alcalde, l'anterior del govern. Llavors, els altres punts continuen igual. I entenc que els regidors de l'equip de govern cobraran el que està estipulat en aquesta llista que ens heu entregat ara, que és de sou fixe cada mes. I les assistències a comissions de govern, això se seguiran cobrant, no es cobraran, no es cobren. Estan anul·lades de l'anterior. No, no. Quan hi ha una dedicació, sigui exclusiva o parcial, això és incompatible amb el cobro o percebre assistències a qualsevol orga o assistència a plens, juntes, això és que és incompatible. Això no està ben especificat, perquè com que diu que l'1, 2 i 3 són els únics punts que s'anul·len, els altres continuen tots igual i han acabat bé tota la relació d'assistències a comissions de govern, Sí, exacte, però com que en el cas de que algú deixés de tindre dedicació parcial o exclusiva, passaria a cobrar en aquell règim. No vol dir que hagi de cobrar les dues coses. No, aquesta és la pregunta que faig, perquè no està... I en aquell punt, però sí, en aquell punt també hi ha les assistències a plens, que és la resta de regidors que cobren per assistències a plens, i les indemnitzacions dels grups municipals. Es fa tot al mateix punt. Això que ells concedeixen, aquell que no cobre dedicació exclusiva, passaria a cobrar per assumptes o per assistències. Per tant, totes les assistències, tant als organismes rectors del Patronat d'Esports, del Patronat d'Avis, aquestos tampoc se cobrarà per part de l'equip de govern. O sigui, només cobraran la... És que no poden cobrar. No poden per res. Si tenen una dedicació parcial o exclusiva, impossibilita cobrar qualsevol assistència a qualsevol òrgan municipal o d'organisme o del que sigui. Perquè a l'anterior, diguéssim, la primera part de la legislatura, hi havia regidors que no tenien dedicació parcial o exclusiva i cobraven per assistència a les actes. I amb això no ha tingut problemes en el Tribunal de Comptes. Ha tingut algun problema amb això? Ha tingut alguna queixa, alguna cosa? No ha arribat cap informe al Tribunal de Comptes demanant especificacions dels diners, no? Era jo l'única persona que jo cobrava per assistència i jo no he rebut res. Vale, ja està, llavors, bueno, considerem, jo vam dir el primer dia, el 2019, que el sou de l'alcalde en aquest cas, de l'alcaldessa en aquest cas, considerem que és elevat, però bueno, això de si està ben pagat o no, es veurà fent el camí i fent el treball. Moltes gràcies. Senyora Cortázar? Jo crec que les preguntes ja he tingut resposta, sí que m'interessaria saber qui té l'àrea d'urbanisme. Jo referent al sou, si cobrem al final, tot i que, com que jo vinc del sector privat, sí que considero que són uns sous molt elevats, perquè sous de 3.500 euros i 3.400 euros, realment, al món privat costa molt d'arribar-hi. Cine públic considero que és molt elevat. No, no tinc res més a dir. L'anterior vegada també vam considerar que en el corresponent ara també. Moltes gràcies. Senyor Comella. Gràcies, senyor Cortesa. Pel que fa a les delegacions de l'alcaldia als regidors, també hem trobat a faltar urbanisme, esports, i hem trobat a faltar també l'àrea de la dona, que no està especificada en cap dels nous. Recursos humans, que no hi era, ha aparegut, perquè l'anterior vegada no... Suposo que ho portava directament a l'alcalde i ara ha donat el nou regidor. Bé, després d'això, l'àrea de la dona, i quan hem preguntat urbanisme i esports.
Per altra part, també en el que és la delegació d'atribucions dels regidors, de l'alcalde cap als regidors, l'anterior Capdipàs se va desenvolupar una miqueta totes les que són les competències de cada regidor. Aquesta vegada s'ha fet un títol molt escuet. Hisenda, policia local, no s'ha explicat res més. I altres, crec que s'hauria d'explicar una mica més exactament, per exemple, la residència d'avis. Qui la portarà? El tema d'esports, qui ho portarà? El tema de l'infant, qui la portarà? L'escola de música, qui ho portarà? Perquè la gent, si passa alguna cosa, que almenys ho sàpiga quin residu s'ha de dedicar. I està massa escuet, no? I altres hi ha departaments com de sostenibilitat, medi ambient, noves tecnologies, que exactament què és? Comprar els ordinadors nous o mirar de fer coses noves pel poble? I altres, clar, comptem que el que no hi ha aquí ho porta l'alcaldessa, però d'una altra part també estaria bé especificar una mica el que es portarà. En el tema dels sous, ja ho hem dit l'antic de Capdipàs, els municipis entre 5.000 i 10.000 habitants hi ha aquest sou de 3.509,50 euros al mes, és de 5.000 i 10.000 habitants. S'ha anat al màxim. L'anterior alcalde ho va fer, l'actual alcaldessa ho va fer. Després, amb els decrets que s'han aprovat i tot, se veu que més o menys pot tenir la línia de més de lo mismo, el que ha fet fins ara. També cal destacar que a la Lluís Granero s'ha pujat de 45 al 50% la jornada, i cobrarà més. I els altres regidors els ha baixat una mica, del 25,5 que tenien, 869 euros, a 860 euros. Que són 140 euros al mes, que tampoc hi ha l'any per regidor. El tema de cau barat, no, m'he ficat així sobre el paper, que de tot que són sous molt elevats. Després és com tot, no? Quan vas a un restaurant te pots menjar un menú de 15 euros i que sigui molt car, o et pots menjar un menú de 60 euros i que és molt barat. S'ha de demostrar amb la feina el que es farà. Si el sou que es cobre els regidors i l'alcaldessa és per fer feina efectiva i tirar el poble endavant, doncs, al final els tenen empleats. Si són sous per alçar la mà al ple, doncs no. No val la pena. Per l'altra part, els punts que no es modifiquen del tema de retribucions, tal com era el títol que tan llarg que ficaria els dos municipis. Assignacions econòmiques als grups polítics municipals, semblava que també hi havia alguna modificació. A l'anterior Capdipàs ja vam demanar que hi hagués algunes modificacions, potser que aquesta vegada ho han fet, però no, continua igual. Els regidors de la posició amb 50 euros per ple, 100 euros per junta de comissió informativa, i després, el grup local, continuem sense tindre un local per poder fer les nostres funcions. Això, mirat fredament, hi ha molts, amb algunes sentències, on ho justifica, no? Que és una discriminació total a la gent de l'oposició, de l'oposició, de l'Ajuntament. Tots som regidors. Llavors, aquí es pot aquesta política, potser fa 30 anys que es fa d'aquesta manera, hi ha altres ajuntaments que no, hi ha altres institucions que no. Jo crec que se n'ha de tindre una mica de respecte a la gent que estem a l'oposició, que també treballem pel poble. Però continuem més de lo mismo i amb el mateix camí de sempre. Total, que votarem en contra i ho vam fer l'anterior Capdipàs perquè realment han canviat molt poques coses. Gràcies. Moltes gràcies. Llavors? Sí, gràcies, alcaldessa. Igual que els companys de l'oposició, també, sobretot aquest últim punt que ja vam demanar des de bon principi, el tema de poder disposar d'un local on els grups de l'oposició puguem reunir-nos i puguem estar com un ajuntament normal i corrent, que sabem ajuntaments de la vora que tenen els seus casals i les seves oficines i els seus serveis per a aquesta gent. I evidentment el tema del sou sí que, joc una mica, esperarem a veure com va. Evidentment és elevadíssim, vull dir, no trenquem amb el passat, sinó que li donem una continuïtat, vale? El sou d'alcalde és algo
exagerat. Si és el, sí que és el que diu la llei, ho valorarem al final, però continuo dient, no trenquem amb el passat de res i això continua igual. Ah, intentem lo de l'oficina per la posició perquè a veure que anem amagant-nos per les cantonades. Gràcies. Moltes gràcies. En resposta a les preguntes que heu fet alguns de vosaltres, totes les regidories que no surten aquí les té l'alcaldia, les que no estan delegades. Vale? I quan estem parlant doncs, de la llar d'infants, de l'escola de música, doncs, això és bastant lògic. La llar d'infants depèn d'educació, l'escola de música depèn de cultura, l'àrea de la dona no depèn, està dintre de benestar i família, festes es va integrar ja fa temps a joventut, de la residència va passar per ple, ja que era una ETA i llavors ja no té una regidoria. Vale? El ple del cap que passa avui ha servit per marcar una nova organització fruit del relleu de l'alcaldia d'Almacelles. En aquesta nova organització hi ha pocs canvis. Només s'incorporen petits retocs per vetllar perquè el funcionament del dia a dia sigui més fàcil i més eficient del que ja era. Des de Units per Almacelles mantenim la línia de transformació del nostre municipi des de fa 18 anys. Nosaltres conservem aquesta ambició per a Almacelles i continuarem transformant i millorant dia rere dia. Estem absolutament convençudes i convençuts que el millor per a Almacelles, com ja vaig dir en el ple d'investidura, encara està per arribar. Les millors pàgines de la nostra història encara estan per escriure. No obstant això, creiem que és completament natural que cada alcalde des de cada alcalde tingui la seva manera de governar i que posi el seu accent personal en allò que fa. I és per això que vull compartir amb tots vosaltres que el consistori sí que experimentarà un canvi substancial que serà definit amb aquesta clara i necessària feminització del poder. En aquest sentit, amb els canvis que durà a terme amb aquest ple, la Junta de Govern local, per exemple, un 80% de les persones que la integrarem seran dones, 4 de 5. Així mateix, més d'un 70% de les persones de l'equip de govern són dones, 5 de 7. Pel que fa a l'Urb d'Units del Pere Massa, ja la presidenta del grup, jo mateixa, com la portaveu i la portaveu adjunta també són dones. És circumstància que només es dona en el cas del Massellers en Comú, aquesta és l'única regidora i portaveu que és una dona, mentre que la resta de grups polítics tenen portaveus masculins. Per tot això, des d'Units per Almacelles apostarem fort per aquesta feminització del poder. A través dels acords que s'han aprovat amb aquest ple, jo mateixa passo a responsabilitzar-me d'Urbanisme, que és una competència que portava fins ara i ostentava l'exalcalde Josep Ibars, i també mantinc la regidoria d'Esports, que ha estat al meu càrrec durant aquesta legislatura, i dins d'aquesta regidoria també sumo les responsabilitats de la competència que d'instal·lacions esportives i municipals que hi havia. Pel que fa a les retribucions, els regidors i regidores del grup de l'equip de govern experimentaran una rebaixa de 9 euros a 89 euros mensuals. Jo percebré les mateixes retribucions que els alcaldes Josep Ibars. La primera tinent d'alcaldia passa a una dedicació del 45 al 50%, la qual cosa es posa un increment de les seves retribucions. I no podria donar per acabat aquest ple sense reiterar el meu compromís per intentar escoltar tothom i que tot l'equip de govern té la mà estesa perquè qualsevol d'aquests projectes que vinguin d'on vinguin contribueixin a millorar el dia a dia, la qualitat de vida, les oportunitats de futur i el progrés i el benestar dels almacellens i almacellenques. És per tot això que tot el que ens feu arribar serà ben escoltat, ben rebut i en la seva mesura implementat. No exclourem mai a ningú i escoltarem totes les vostres propostes. Com ja vaig dir l'altre dia, reitero que el despatx de l'alcaldessa està sempre obert a tota la ciutadania, a tots els grups polítics, per si teniu la necessitat de vindre a plantejar una necessitat, una solució o qualsevol objectiu per fer Almacelles que sigui un lloc millor cada dia per viure. I parlant de la feminització del poder, que avui és lo fort, per acabar, permeteu-me que un dia com avui, havent expressat el que acabo d'expressar, us sintetitzi amb una gran cita de Maria Mercè Marçal que diu: l'entrada massiva de dones als llocs de responsabilitat del món fins llavors, reservat als homes, suposaria la reconversió, la humanització d'aquest món. Totes aquelles qualitats, tots aquells valors associats fins llavors a la dona, tendresa, sensibilitat, entre altres, i tancats amb ella, amb el dret familiar, s'expandirien a tota la societat. D'això ho puguem donar a terme depèn de tots nosaltres i totes nosaltres. Espero que ho fem junts. Moltes gràcies. Bé, bueno, més que res, quan ha dit les atribucions dels regidors, les delegacions d'alcaldia, sol que urbanisme i equipament municipal votar la senyora Nadó i no votar la senyora alcalde. Perdó, ha estat un error. Passem a la votació. Perdó, una rectificació.
clarificació per part de la secretària, ha hagut un error. En el punt 4, en el punt 4, quan es fa referència a la llei de pressupostos del 2008, del 2018, hauria de ser la llei de pressupostos del 2019. Si no hi veieu inconvenient, doncs faria una esmena a la cita. Que estarà aprovada el 2019. Però, a pressupostos del 2019. Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? En contra? Moltes gràcies. Bona nit. S'aixeca la sessió.